En l'any 2015 em vaig convertir en la persona més jove en ocupar l'alcaldia de la ciutat de Gandia i en l'any 2019 me vaig convertir en la persona més jove en guanyar unes eleccions a la ciutat. El primer dels cites me'l va arrebatar José Manuel Prieto al convertir-se en alcalde en juliol i sé que el segon també me l'arrebatarà en les pròximes eleccions de maig perquè revalidarà l'alcaldia en mans del Partit Socialista, perquè el Partit Socialista és el partit que més se pareix a les persones i és el partit que ha significat la transformació d'esta ciutat en companyia de la seva ciutadania. Quan Pedro Sánchez, el president del govern, em va convertir en ministre, em va preguntar com quedava Gandia i jo li vaig contestar que quedava en les millors mans. Estem en les millors mans, que són les mans de José Manuel Prieto. Hem de continuar el projecte polític de tots els alcaldes i també de la ministra Diana Morant i per això hem recollit avui el Testic, un equip de persones inquietes, expertes i referents en les seues matèries, però sobretot persones d'un partit unit, militants i simpatitzants del Partit Socialista, que ja estaven i que volen ajudar-nos a contribuir a que esta Gandia, per a nosaltres primer i per a nosaltres capital, es desenvolupe com a una ciutat del talent, de les oportunitats, però sobretot una ciutat que després del més difícil consolida la recuperació i lidera la seva millor etapa. Per a liderar la millor etapa ens hem envoltat dels millors, en un partit unit per a una ciutat més forta.